Casa Rocamora és la casa on va viure Manuel Rocamora des de 1935 fins al 1976, data de la seva mort. A la seva mort va deixar escrit que a veure si es podia constituir una fundació cultural per conservar i donar a conèixer tot el llegat d'art que ell havia col·leccionat durant tota la seva vida. Manuel Rocamora era un burgès català de principis de segle i a Barcelona se li coneix per la seva donació al Museu Tèxtil de Barcelona, que va donar quasi 5.000 peces d'indumentària antiga que van crear el Museu Tèxtil, que estava al carrer Montcada. A la casa podem trobar 20 col·leccions, entre elles destaca mascarons de proa, dibuixos, ceràmica, col·lecció de naipes, pixapapers, exlibris, reclams publicitaris, col·lecció d'autòmats i nines. Jo li diria a un ciutadà que vingués a veure-la per la seva quantitat de la història artística que hi ha de la ciutat, de Catalunya, i aquí pot veure com vivien els burgesos catalans de l'època.